Benvinguts i benvingudes. Donaríem pas a la sessió d'avui. Abans voldria excusar la presència del regidor de Memòria Democràtica, el senyor Jordi Rabassa, que havia de ser aquí per obrir l'acte, però li ha sorgit una emergència i demana disculpes. Faré una breu presentació del convidat que tenim avui. Després ell farà la seva conferència i tornaré a pujar aquí a l'escenari per començar un diàleg que continuarà amb tots vostès. Començo amb una nota personal. Jo vaig conèixer a Vicent Sánchez Biosca ara ja fa uns quants anys en el marc d'unes jornades fora del país sobre la representació visual d'algunes fotografies de la Guerra Espanyola, que és un tema que ell ha estudiat a bastament. Des d'aleshores no he deixat de seguir les seves investigacions. Es podria dir que em vaig convertir en fan absoluta de la seva recerca, destinada a estudiar minuciosament la funció de les imatges en la configuració del passat. És a dir, l'anàlisi de la manera com es transmeten aquestes imatges, les múltiples modificacions a les que normalment són sotmeses sense que en siguem molt conscients, és a dir, com circulen amb canvis de format, canvis de requadratge, selecció d'imatges, de color, etc. També la manera com es narren, com es presenten dintre d'un catàleg, dintre d'un producte audiovisual, amb peus de pàgina, de vegades sense peus de pàgina, de vegades amb peus de pàgina completament diferent del contingut que les va originar. I també d'una manera molt especial el seu estudi analitza les mirades que hi ha en joc en una imatge. Qui fa, per exemple, la fotografia? És una de les coses que no ens solem preguntar quan veiem una fotografia que per nosaltres representa la totalitat d'un esdeveniment passat. Amb quina finalitat va ser feta aquesta fotografia? A qui mira, sobretot, la persona fotografiada? I, sobretot, hi ha un altre aspecte molt pertorbador, que és quin efecte produeix la contraposició entre l'estètica aplicada, que en moltes ocasions resulta fins i tot en la bellesa, a l'hora de mostrar el sofriment extrem. Aquest és l'estudi molt interessant, podríem dir que fascinant, si no fes mal d'aplicar aquest adjectiu en el tema que ens ocupa i que ens presenta avui el nostre convidat. Vicente Sánchez Biosca és catedràtic de Comunicació Audiovisual a la Universitat de València, ha estat becari Fulbright a la Universitat de Wisconsin, a Madison, ha estat també director de la revista Archivos de la Filmoteca de València fins al 2012. El 2013 fou titular de la càtedra King Juan Carlos de la New York University i codirector de la càtedra d'Estudios Artísticos del IBAM entre 2016 i 2018. Ha estat professor convidat a diverses universitats, entre elles París 3 Sorbonne Nouvelle, Montreal, Sao Paulo, Buenos Aires i l'Havana. En els darrers anys s'ha dedicat a l'estudi de les imatges produïdes pels perpetradors del genocidi dut a terme pels Khmers Rojos a Cambòdia, del qual n'ha resultat moltes publicacions, però sobretot vull assenyalar la recent publicació de La muerte en los ojos, que acaba de publicar Alianza Editorial i que ve a presentar a Barcelona en el marc de les activitats que tindran lloc aquesta setmana precisament a la Filmoteca de Catalunya. En el seu pas per la ciutat, doncs, estem molt agraïdes a Vicente Sánchez Biosca, Vicent, com n'hi dic jo, que hagi acceptat aquesta invitació per participar en el que són pel Born els actes previs de commemoració del Dia de l'Holocaust i que hem volgut avançar una setmana per no intercedir en els actes oficials que es duran a terme, com saben, a Barcelona la setmana vinent. Recordar-los simplement molt breument que aquest cap de setmana també tenim aquí, com a part d'aquesta commemoració, la presència d'una companyia de dansa. Ens ha semblat molt interessant l'aportació de Sánchez Biosca perquè ens obliga a ser conscients d'aquest joc de mirades implícit en la fotografia de les víctimes, moltes vegades fotografiades pels mateixos botxins. El que és per a nosaltres el dolor, què és per als botxins els executors d'aquestes fotografies.
Vicente Sánchez Biosca, per tant, ens parlarà avui d'un aspecte molt concret d'aquest estudi que forma part d'aquest assaig que el citava, La muerte en los ojos, i que tracta concretament de les filmacions que van fer els nazis en el gueto de Varsòvia durant l'ocupació. Agraïm de debò la teva presència, Vicent, especialment amb tot l'esforç que has hagut de fer per venir a Barcelona, i el Born està a la teva disposició. Endavant. Moltíssimes gràcies. Vaig a llevar-me la mascareta perquè crec que tenim dret en el moment en què parlem. Bona tarda, bona nit. La primera cosa que voldria fer és agrair aquesta invitació, que ha sigut molt generosa, del Born, en la persona de la seva directora, Marta Marín Dòmine, que conec des de fa molt de temps, i també del meravellós equip que forma part del Born en totes les seccions i activitats que organitza. Jo he de dir que malauradament no havia estat mai ací, soc de València, es notarà probablement en l'accent, no havia estat mai, i és un plaer i un honor participar, a més, en un acte que té com a rerefons el dia en record de les víctimes de l'Holocaust. De manera que el que ha demanat en la sala és que la sala quedara una miqueta en penombra, perquè en el meu discurs les imatges van a prendre una iniciativa molt particular. L'únic inconvenient és que jo no puc estar totalment en l'ombra, que sí que m'agradaria, perquè estan gravant la sessió, però per la resta sí que és fonamental que les imatges prenguen la primera posició i les paraules acompanyen aquestes imatges. Perquè, de fet, jo vaig a parlar-los justament d'imatges. La idea principal del meu treball sobre el gueto de Varsòvia, que és el que vaig a plantejar ací, o també de tota la reflexió sobre les imatges de l'Holocaust, és, com deia fa un moment Marta Marín, com podem traure de les imatges una documentació, una càrrega documental que no podrem traure de cap altra font documental. És a dir, que no és qüestió de confrontar el testimoni, el document escrit, amb la imatge, sinó plantejar que la imatge està en un lloc de dependència habitualment respecte a altres fonts, i que és moment, jo crec que ha arribat el moment ja va arribar fa dècades, però ara jo crec que és un moment decisiu en el que la imatge ha de prendre una iniciativa i ha de ser sotmesa a una crítica de fons, que és el que fem habitualment en l'anàlisi d'altres documents històrics. De manera que la meva reflexió portarà sobre unes imatges en particular. Però abans d'entrar en lo viu del subjecte, el que vull que és introduir una cosa que probablement és massa pedagògica, però és la situació de la guetoització i dels guetos en la política, sobretot del govern general en Polònia, però situar tot això dins del procés de destrucció dels jueus d'Europa, que era realment el projecte en el que els guetos jugaven una situació intermitja, de manera que, com dic, en el procés d'extermini dels jueus d'Europa, que va ser dut a terme per al Tercer Reich, i amb independència que la nostra posició siga, segons una polèmica tradicional dels anys 80, intencionalista o funcionalista, cosa que s'ha esborrat una miqueta ja ara, la política dels guetos juga un paper decisiu, car es situa entre la senyalització i discriminació, que és una primera etapa, i l'etapa de l'aniquilació total i sistemàtica dels jueus. En particular, el gueto de Varsòvia és el més populós del govern general,
d'una de les regions que crea el Tercer Reich després de la invasió de Polònia, i constitueix un espai d'una enorme complexitat. És a dir, que depenent del moment històric i depenent de la situació concreta, d'unes conjuntures molt concretes, entre la fi del 1940, novembre del 40, que és quan es tanca el gueto definitivament amb el mur, i la destrucció del gueto després de l'aixecament del 43, en tot aquest període cal assenyalar amb molta precisió el moment del que parlem i com parlem. La documentació visual és immensa, és pràcticament inabarcable, tot i que sabem que la documentació d'altre tipus ho és també i ha sigut ben treballada. La documentació visual ha sigut treballada també, però una miqueta menys. Per una banda, i per enumerar només les coses més cridaneres, per una part tota la producció de la Oneg Shabbat, la documentació alemanya, que és la producció dels perpetradors, la producció del Judenrat, del Consell Jueu, que estava presidit per Abraham Cherniakov fins al 23 de juliol del 42, i dic la data perquè la data reapareixerà més tard i és molt important, tota la documentació dels diaristes i després de les memòries del gueto. Però tanmateix les imatges icòniques que circulen i que vostès segurament han vist en multitud de films, documentals, sèries històriques, són generalment repetitives i s'utilitzen sovint sense tindre un criteri històric o historiogràfic rigorós, cosa que no passa igualment amb la documentació escrita ni tampoc amb la documentació testimonial, tot i que era el cas dels anys 60 i 70, però que ha sigut sotmesa a tota una sèrie de reivindicacions, crítica de fonts, que ha afinat molt la condició d'aquesta documentació. No és el cas, repetisc, en la majoria de les situacions de la documentació visual. Bé, el primer punt de partida és previ a aquestes imatges del gueto, que és un moment previ al començament de la guerra, és a dir, a la invasió de Polònia, en el setembre del 39. Polònia no va durar pràcticament res, la resistència va durar molt poquet, però el curiós és que en el 37, dins de tota l'ofensiva antisemita, una gran exposició paral·lela a l'exposició de l'art alemany, del gran art alemany, o de l'art degenerat, que estava lligat al judaïsme, va inaugurar-se una exposició que duia com títol de Ewige Jude, el jueu etern, que va ser oberta en Múnich, com la majoria, amb la presència de Goebbels, el ministre de propaganda, amb els jerarques del règim i particularment de Streicher, que era el director del gran pamflet antisemita, Stürmer. Bé, aquesta documentació m'interessa per una qüestió fonamental, perquè, com veuen en algunes de les imatges que acompanyen el catàleg de l'exposició, i ahir comença ja a fixar l'atenció sobre algunes qüestions de la imatge, veuen una representació d'uns jueus que són reconeixibles, el que no era necessàriament el cas del jueu assimilat en Alemanya. Estem en Alemanya, estem en una Alemanya de preguerra, estem en el 37, encara no hi ha les potències occidentals, encara estan jugant a no provocar massa a Hitler, que va conquerint nous terrenys, però ahir ja tenim una representació dels jueus segons una tipificació que ve fonamentalment de l'oest. És a dir, que no ve del jueu assimilat, d'un altre tipus de jueu, però que en altres figuracions apareix com el camuflatge sota el qual està el jueu assimilat. Així veiem
la representació artística d'aquest art degenerat, en paraules del Tercer Reich, evidentment, la figura de Chaplin, un jueu britànic, però que habita als Estats Units i que en realitat és la representació també de la degeneració racial. Igualment, així, la presència d'alguns clarament jueus amb una iconografia realista per una banda, perquè és fotogràfica, però per una altra banda propera a la lectura expressionista, per dir així, de la figura racial, i després la música negra i els negres com a representació d'aquesta degeneració de la raça, en particular de la raça ària. Tot això són coses ben conegudes, no dic res que no siga del domini públic. Però el curiós és el que va passar immediatament després. Quan immediatament després de la invasió de Polònia, el 1 de setembre del 39, i només invadir la conquesta del país, el president de la Càmera del Reich i el ministre de Propaganda es plantegen una campanya, una ofensiva antisemita nova. Aquesta ofensiva té com a objecte principal identificar aquells jueus que sota una imatge molt més versemblant des del punt de vista fotogràfic i cinematogràfic estan presents en el jueu de l'Est. És a dir, el jueu que no és identificable amb aquell de l'Occident, és a dir, aquell assimilat. Ha dit abans de l'Oest, podia dir perquè estic pensant nach Osten, que és el terme alemany per a referir-se justament a l'Est. El jueu ortodoxe, tradicional, eskenazi, que està representat en aquestes imatges, era l'encàrrec fonamental que li va donar Goebbels a Fritz Himmler, que era la persona que va rodar en el gueto de Łódź, en Polònia, i en aquell moment barri jueu de Varsòvia. Gueto no existia encara, tot i que, com diré després, la paraula gueto, utilitzada pels alemanys en moltes ocasions en converses, en escrits privats, no era el terme oficial que donaven fins i tot a tots els guetos de Polònia. Es deien Wohnbezirk, que és una espècie de barriada, una espècie de zona d'existència que no és la idea de gueto. En tot cas, el curiós és que el gueto està sotmès des de l'any 40 en Varsòvia, ja situant-nos concretament en aquest moment, és un objecte de mirades, com deia Marta Marinòmine fa un moment, que oscil·len entre la curiositat, el turisme, el voyeurisme, per dir així, de l'estudi pseudoantropològic o sociològic, la denúncia, diu en alguns casos, és a dir, un conjunt de mirades que, tot i que l'utilització de càmeres fotogràfiques i cinematogràfiques al gueto estava prohibit, no obstant hi havia una certa tolerància durant molt de temps per a que els cineastes, molts que estaven en la Wehrmacht, en l'exèrcit alemany, a l'altra banda del Vístula, potser un diumenge, per celebrar, i ho dic expressament, arribaven al gueto i prenien algunes imatges per a ús particular. Aquestes imatges eren fetes per fotògrafs amateurs o per alguns que tenien una formació més forta o per alguns que tenien només accés a una càmera però no tenien formació de cap tipus. La meva intenció en un primer moment és mostrar-vos d'una manera ràpida, sense entrar massa en el detall, alguns elements que poden assenyalar-nos el mode, és a dir, la modalitat de mirada
que aquestes imatges es representen. Per exemple, poso algunes dades, hi ha moltes més sèries fotogràfiques, però utilitzo algunes per donar-vos un ventall una mica més extens de lo que eren les imatges. Per exemple, Das Warschauer Ghetto, ein Kulturdokument für Adolf Hitler, és un títol que va posar-li expressament en homenatge a Hitler. Heinz Joest, un fotògraf, el fotògraf va prendre moltes imatges, no totes estan preses en el gueto, però 56 de les 109 que formen part de l'àlbum sí que venen del gueto, i és el que en alguna terminologia que s'ha fet clàssica es diu un soldat turista, és a dir, un personatge que de quan en quan fa algunes imatges i les recopila en un àlbum perquè són com el Schöne Zeiten, els temps de guerra, que són aquells temps deliciosos en els quals aquella persona era jove. És a dir, com allò privat s'inclou, es barreja amb les qüestions públiques i particularment qüestions que tenen una dimensió històrica en majúscules molt gran. Probablement, encara que no està datat amb exactitud, l'àlbum data, o les imatges daten en la major part de l'any 42, però sense precisar molt. Podria entrar en més detalls, però no és el moment de fer-ho. Si miren algunes d'aquestes imatges, esta, per exemple, és una imatge que en principi és reconeixible perquè té ecos en altres imatges, però el curiós és que veuran un marc que demostra que la imatge ha sigut presa des d'un vehicle. És el vehicle en el que es va desplaçar el personatge pel gueto, cosa que apareix també en la famosa visió del tramvia que va a Muranov, un dels carrers més famosos del gueto, però justament així és més visible aquest marc, està desenfocat perquè el focus està posat sobre l'objecte, però sí que demostra la sistematicitat d'aquell viatge turístic fet des d'aquella perspectiva i que ha enquadrat d'una manera relativament correcta els dos mitjans de comunicació, rickshaw, que apareix, que era un fenomen de prou sovint, una espècie de bicicleta, i el tramvia de representació. Igualment, aquesta imatge que té ecos també en moltes de les imatges que coneguem del gueto. I ara vos presento un altre document d'una persona que té una identitat completament diferent, és Joe Heidegger. Aquesta persona no va publicar les seues imatges fins a l'any 81 i el va publicar en el lloc en el que va residir durant molt de temps, després de la guerra, que era Brasil. Aquesta persona era un antinazi que ja havia viatjat a Varsòvia quan, evidentment, no hi havia gueto, en els anys 30, i coneixia molta gent jueva que després va estar confinada al gueto. Durant els anys de guerra, en el 41 en particular, era un membre de la Propaganda Compagnie, que era l'organització de propaganda del Ministeri de Propaganda de Goebbels, que estava aliat a l'exèrcit però amb una certa independència. Hi ha tota una teoria de Goebbels sobre l'home de la Propaganda Compagnie, però era en particular un membre de la 649 i va estar destinat a Varsòvia en el 41. Aquesta Propaganda Compagnie va traure una infinitat de fotos i una infinitat també d'imatges cinematogràfiques. El curiós d'aquesta persona, de Heidegger, és que tenia una formació fotogràfica prèvia i que les fotos aquestes no estan preses en el marc, qüestió fonamental, de la Propaganda Compagnie, sinó per una iniciativa pròpia, amb la destinació i amb l'objecte de denunciar el tractament al que estaven sotmesos els jueus de Varsòvia, del gueto de Varsòvia, pels alemanys, per la gent de la seva nacionalitat. Podem creure o no creure, la qüestió és fins a quin punt la traça d'aquesta teoria està present en les imatges mateixes, que és el repte que els proposa i l'element sobre el que anem a desenvolupar un poquet el raonament.
Ell, una vegada preses les fotos, les transmet a la seva dona, que treballa en un departament de comunicació, i la funció, segons diu, és la denúncia. Tot i que les imatges no es van publicar més que en els anys 80. El curiós és que ací tenim algun element precís, podíem analitzar llarg i en molt de temps aquestes imatges, però jo em limitaré a algun detall. Per exemple, una cosa realment molt interessant és la proximitat amb la qual aquestes imatges estan preses. Evidentment, no es pot passar desapercebut prenent aquestes imatges i com veuran, ací algun dels personatges en este lloc de frontera en el que es demanen els documents per entrar al gueto, una persona recapa precisament l'atenció i mira cap a la càmera, cosa que és encara més cridanera, encara més reveladora en aquesta imatge. No hi ha cap de les persones que mira la càmera, no sabem si per decisió o no, però la proximitat del personatge amb el tipus d'enfocament utilitzat sí que fa que no sols la càmera, sinó la càmera i el personatge estan molt prop de les persones fotografiades, amb el fons fora de focus. Ara, en aquests dos policies jueus, es noten seguida per la seva indumentària i per el seu armament, no armes de foc, evidentment, i està interpel·lant directament la càmera, estan mirant a l'objectiu de la càmera. Més interessant és aquesta foto, no sols perquè l'enfocament no està perfecte, sinó sobretot perquè aquest personatge que està descobrint-se està demostrant que la persona que ha pres la càmera, la persona que està prenent aquesta imatge, està uniformada. És a dir, que és reconeixible com un alemany i seguint els preceptes del gueto, aquesta persona havia de descobrir-se davant d'un alemany. Això explica no sols la proximitat, sinó també la consciència de que la imatge i la persona que pren la imatge constitueixen un tot, i que aquest tot fa que només el 50% d'aquest tot siga visible, però aquest 50% estiga interpel·lant allò que està per darrere de la imatge, és a dir, el contracamp i, per tant, també el fotògraf. Bé, aquesta imatge també, si es fixeu sobretot en aquestes mirades, és qüestió de fer una mirada un poquet més atenta, però en aquestes imatges evidentment no passa desapercebut tampoc el fotògraf. I en aquestes imatges la proximitat també és gran. Fixem-nos per un moment en algunes imatges que creen un gènere diferent, com és aquest del tipus, sobre un fons o un rerefons no massa marcat, el més neutre possible, i prop, perquè la imatge no s'empasti en el fons, el que veiem és una sèrie de tipus. Tipus que podíem posar en relació amb tota la propaganda nazi del moment. Fins a quin punt podríem preguntar-nos, no vaig a donar la resposta, però tot això està fet d'acord amb les persones interpel·lades, les persones que estan posant, o bé és una imatge furtada robada, com digueu a Catalunya, a la persona que s'ha vist forçada de posar davant la càmera, amb independència de la seva voluntat. Exactament igual, tenim un ventall prou gran d'imatges i de tipus diferents que són, per una altra banda, ben reconeixibles en el gueto. Si es fixeu en particular en aquesta imatge, podem dir tot, a excepció que la imatge ha sigut presa a l'atzar. És una imatge que ha tret l'atenció de tots els personatges, o pràcticament tots els personatges que estan presents, els venedors del carrer.
I per posar un altre exemple d'una imatge, un tipus d'imatge, una modalitat, que és el terme que més m'interessa, totalment diferent, és aquestes imatges que pertanyen a l'informe de Jürgen Stroop, que fa l'informe, el recull de l'aniquilació del gueto de Varsòvia en la primavera del 43. Després de l'aixecament jueu, aquesta persona, Jürgen Stroop, que és la segona persona que s'encarrega de la destrucció, la primera fa un desastre, no dura pràcticament res i és destituïda, però immediatament Stroop s'encarrega, un SS, s'encarrega de fer organitzar la destrucció del gueto i redacta un informe que es diu es gibt keinen jüdischen Wohnbezirk in Warschau mehr, ja no existeix el gueto de Varsòvia, gueto no dit en la paraula gueto sinó Wohnbezirk, és com una barriada, un barri, no? Però és el títol general i dins el títol que fa una crònica de les baixes dia a dia i una justificació general. I la tercera part és un Bildbericht, és un informe visual i en l'informe visual, que està fet en 3 còpies, està enviat una se la va guardar ell mateix i una altra la va enviar a Himmler, una altra al seu immediat superior, està setllada, com veureu ací, pel document del Tribunal de Nuremberg, perquè aquest document es va presentar al Tribunal de Nuremberg. Bé, lo interessant d'això és que aquestes imatges, moltes són ben conegudes, moltíssimes conegudes i repetides, però aquestes són clarament imatges de perpetrador, són imatges que continuen el procés i que alcen acta justament del procés de destrucció del gueto per la part del CSS. Com en aquestes, que estan pràcticament en flames, han destruït els búnquers, on s'amagaven els jueus, particularment els subterranis, s'estan detenint una bona part de la població civil, com veuen ací, i igualment aquesta que és una de les imatges més conegudes, més utilitzades, més comentades, hi ha llibres sencers sobre aquesta imatge, però l'ús habitual en documentals històrics, en sèries històriques, és justament amb independència que aquesta imatge siga una imatge de perpetrador. A més de la copresència de perpetradors, com veuen ací, subfusells ací, un altre ací, i les víctimes, que són víctimes civils, pràcticament n'hi ha algun home, però la majoria són dones i nens, el que vegem, atenent un poquet més explícitament als detalls de la imatge, és que no totes les mirades van en la mateixa direcció. És a dir, aquesta mirada va en una altra direcció, però aquesta mirada va en una altra direcció. Igualment, podem reconstruir, però reconstruïm amb una certa incertesa, el contracamp d'aquesta imatge. En lloc de ser una imatge que representa la totalitat, és una imatge que al·ludeix a una mirada de les víctimes sobre els perpetradors, la qual cosa significa que les armes que estan amenaçant aquests personatges i el fotògraf que està prenent la foto estan junt, colze a colze, un amb l'altre. És a dir que, però a més, aquestes persones estan rodejades completament dels enemics i no precisament perquè donen la impressió de ser enemics perillosos, sinó simplement una anàlisi un poquet més detallada de la imatge revela moltes coses, no? I així està la persona, justament, de l'autor d'aquest document, Jürgen Stroop, que representa a si mateixa perquè, evidentment, era un motiu d'orgull i era un motiu també d'ascens en l'escalafó de la CSS, que no era cosa fàcil. Bé, tot això, dit d'una manera prou ràpidament, ens planteja la reflexió sobre la modalització de la mirada. Era una cosa que plantejava Marta Marin Domine al principi i que és un punt de reflexió que
jo he tractat d'aplicar a imatges de la Guerra Civil Espanyola, de la Shoah, del genocidi cambodjà, però també a altres llocs, altres imatges com les de la ESMA, les imatges de Basterra tretes de la ESMA, de Villa Grimaldi i d'altres llocs que he pogut treballar i que m'interessa especialment. És a dir, fer una crítica el més directa possible i el més pròxima possible a la modelització d'aquestes imatges i examinar de quina manera adoptar un punt de vista pot identificar-se o allunyar-se d'una cosmovisió. Perquè seria molt senzill, seria una tasca realment que seria molt d'agrair, però seria al mateix temps molt falsificadora identificar l'adopció d'un punt de vista amb una cosmovisió determinada del món. És a dir, adoptar, com adoptem nosaltres, com heu adoptat vosaltres el punt de vista de diferents soldats, turistes, denunciadors, perpetradors, etc., durant aquest temps que estic parlant, no significa que adoptem la cosmovisió dels nazis. Igualment, tot i que la cosa és un poquet més complexa, adoptar el punt de vista com fan aquests personatges no significa que la cosmovisió dels nazis estiga sincerament en la seva adopció del punt de vista. És a dir, que compartisquen aquesta cosmovisió nazi i aquest antisemitisme. Alguns ho neguen, alguns volen vendre les seues imatges molts anys després, pretextant que això és possible fer-ho perquè en realitat ells eren antinazis i només el que tenen és interès en vendre les imatges. N'hi ha moltes variants, tantes com éssers humans, però de tota manera la tasca nostra com a historiador de les imatges és sometre això al criteri analític. De manera que tenim una varietat enorme d'imatges que enumero d'una manera ràpidament, que són imatges de perpetrador, imatges de testimoni, aquells que són externes, però imatges també d'alliberadors, és a dir, aquells que arriben tard al moment on un crim s'havia comès, no arriben al moment, no prenen les imatges candents del moment i tanmateix han de representar el mal, el crim que allà s'ha comès. Com fer-ho? A través d'un sistema que diguem en retòrica, que diguem metonímic, és a dir, representem els efectes, però en realitat volem representar les causes. És a dir, representem, per exemple, els cossos, representem els instruments de tortura i tot això, però en realitat és perquè la càmera ha arribat massa tard i vol compensar el retard amb una hipèrbole, també una altra figura retòrica dels mecanismes. Però també tenim imatges concebudes per a un ús oficial o imatges d'amateur, imatges privades, imatges públiques, i no és el mateix. Determinar aquesta modelització és molt important. I quan es tracta de patiment humà, i és el cas en totes aquestes imatges, i és el cas en el que commemorem avui, que és el dia del record de les víctimes de l'Holocaust, és un cas de patiment humà, hem de plantejar-nos quina és la relació entre la mirada i la cosmovisió. I també pel que fa a nosaltres, que estem a dècades a distància del moment dels crims i del moment del descobriment dels crims, que no és exactament el mateix. Aquesta relació és l'última paraula, l'última gran pregunta, deixa traces en el document visual? És a dir, tota aquesta correspondència o no, deixa alguna traça? I aquesta traça és, per tant, analitzable o no ho és en absolut? I si deixa traça, aquesta traça és inequívoca o no? Bé, això ens porta a una mirada als detalls. I és el que volia fer en aquesta part. És el meu llibre, justament, al que se referia Marta, és justament una anàlisi de les imatges de perpetrador. En particular, hi ha un capítol dedicat a tot això, però a la part que vaig a fer ara, però no a la part que he fet fins ara, però sí que s'aplica a uns altres casos diferents al de l'Holocaust.
El que vaig a presentar-vos ara és un document de barbàrie, però és una pregunta, un document de barbàrie necessari i com plantejar aquesta necessitat. És necessari per a nosaltres, era necessari per qui el va fer, ha sigut necessari en totes aquelles voltes en què la imatge va ser reutilitzada en un marc diferent del marc original produït pels nazis. Són preguntes que ara tractarem de respondre. Els proposo, doncs, de centrar l'atenció sobre unes imatges amb detall que es van produir al gueto de Varsòvia en maig de 1942. Com hem vist abans, no és l'únic moment, el gueto ha sigut objecte de moltes mirades, però així el funcionament és més orgànic. Es tracta d'un equip de filmació composat per almenys 8 tècnics, tècnics, és a dir, tècnics de so, tècnics d'il·luminació, operadors, tot tipus de tècnics, però que desembarca al gueto enviat expressament pel ministre de propaganda, Joseph Goebbels, i van en funció en una missió oficial. És a dir, que gaudeix de la col·laboració del Judenrat, del Consell Jueu. Demanen, exigeixen, evidentment, el recolzament del Consell i el Consell ha de facilitar els moments de busca de persones, de localitzacions, etc., per a fer la filmació. No és una filmació momentània. Un equip de 8 persones almenys, no s'ha pogut precisar més. El que sí que sabem és que filmen durant 32 dies. Arriben el 30 d'abril i se'n van el dia 2 de juny. I tornen a Berlín amb un material rodat, un material enorme, rodat en exteriors i en interiors. Anomena alguns llocs on filmen. En teatres i cementiris, en carrers, en patis, en presons, en mercats a l'aire lliure i filmen a vianants travessant el pont de fusta que uneix les dues parts del gueto, que estan separades justament per un carrer Ari, en el mig, filmen en els banys rituals, forçant a més a posar-se junts dones i homes en els banys rituals, cosa que evidentment no era així. Filmen una circuncisió i filmen també en restaurants de luxe i moltes més coses. És a dir, que tot això representa l'escena visible d'allò que filmen, allò que troben en el gueto. És un document, i cal dir-ho de punt de partida, sens dubte fraudulent. És un document corromput per l'antisemitisme. Tot el que ha dit dels banys rituals, però l'elecció d'extres, l'elecció d'actors, la repetició de preses de punt de vista, tot això és clar que és un document falsificat. Ara bé, és el document més complet que tenim d'una conjuntura crucial com aquella de la primavera de 1942. Això ens posa en una situació que és extremadament delicada, extremadament complexa, que és el moment, pensa en la conjuntura d'aquell moment, tot just un mes i mig abans que començara la gran deportació de l'estiu del 42. És a dir, que a partir del 22 de juliol del 42 comença la gran deportació. És una gran deportació que va arribar fins al 21 de setembre. La gran va continuar després, però a un ritme diferent, i després, a partir de començaments del 43, va ser més intensa. Però, en tot cas, és el moment en el que van perdre la vida, gasejats, més de 300.000 jueus del gueto de Varsòvia. La gran deportació. El document, per tant, el document produït pels alemanys, un document, ja dic, corromput, devia d'estar concebut per a una nova ofensiva antisemita. I dic devia perquè ara veuran que n'hi ha una foscor enorme entorn a aquest moment. I justament quan l'operació Reinhardt, el que els alemanys diuen l'acció Reinhardt, es posava en marxa.
Aquesta acció és destinada a la destrucció dels jueus polonesos i que comportava 3 camps, Belzec, Sobibor i Treblinka, camps que són exclusivament d'extermini, no camps de concentració, abans que Birkenau es convertira en el gran lloc d'extermini. Però abans d'això, l'acció Reinhardt es dedica a la destrucció per un procediment ja industrial dels jueus. Han passat 2 anys des del moment de la pel·lícula d'Ewige Jude i una pel·lícula que probablement coneixen molts, que és Jud Süß, és una pel·lícula de Veit Harlan, una pel·lícula de ficció que correspon al gran desig de Goebbels de fer una propaganda antisemita i una ofensiva forta. Ara, suposadament, es tractava d'una nova ofensiva antisemita, però passa alguna cosa estranya entremig, que interromp la difusió de la pel·lícula. El diari de Goebbels, que com saben és un document de primera magnitud, però és un document molt telegràfic, perquè ell pren nota absolutament de tot, però és una nota només de les coses que ha fet, sense massa detall i sense massa teoria. Diu el diari de Goebbels alguna pista, però aquesta pista és prou equívoca. Himmler, el Reichsführer SS, el cap de les SS, del que s'encarregaven els camps d'extermini, ha decidit, diu, la immediata reinstal·lació, Umsiedlung, dels jueus de les ciutats alemanyes als guetos de l'est. He encarregat la presa de nombroses imatges cinematogràfiques. Aquest material, afegeix, haurà de servir per a la futura educació que el nostre poble necessita amb urgència. Unes poques paraules, però paraules que tenen un contingut enorme, o ens donen moltes pistes, però ja dic, cap d'aquestes pistes ens aclareix la situació. En primer lloc, és un procés que històricament és molt precís, que és el moment en el que, darrere l'ocupació dels països d'Occident, Països Baixos, França, etc., i els jueus alemanys han de ser portats nach Osten, és a dir, portats cap als guetos, és a dir, buidar el gran Reich de jueus. Per això han de ser reinstal·lats en els guetos de l'est. Per a reinstal·lar-los cal buidar els guetos, i buidar els guetos de jueus orientals. Es produeix una superpoblació, una sobrepoblació, ho sabem, però de tota manera, aquesta és la iniciativa. Segons diu Goebbels, aquest és el moment, però afegeix una cosa que és encara més estranya i més inquietant. Diu, aquest material haurà de servir per a la futura educació que el nostre poble necessita. El nostre poble és, sens dubte, l'alemany, i la futura educació es suposa que és una educació per a un moment en el que els jueus d'Europa ja no existeixen. És a dir, que Goebbels sembla, i dic sembla perquè la cosa té els seus punts foscos, sembla apuntar a un futur que encara està en l'aire. Per tant, dubtem si és una campanya antisemita immediata o és un estudi pseudo, òbviament, antropològic que es prepara per al futur. En tot cas, n'hi ha un desencadenant immediat, però tenim el dubte de si és una agitació per al present, és a dir, una forta campanya antisemita, o una pedagogia per al futur. Ahí està el dubte, i tanmateix el film desapareix poc més tard. I ahí està la qüestió més estranya de la qüestió. Goebbels, després de dedicar-li un temps enorme a la preparació de l'equip de rodatge, enviar l'equip de rodatge, que no és una propaganda companyia, és un equip directe del Ministeri de Propaganda, el film arriba a Berlín, passa un temps en el que hi ha un treball de premuntatge, dic premuntatge, no muntatge definitiu, un rough cut, i poc més tard el film desapareix sense deixar traça.
No és mai conclòs, no s'ha trobat ni guió ni instruccions, sinó que només en els anys 50, va ser trobat abans, però en els anys 50 un muntatge provisional du el títol Ghetto, té un altre títol que el va donar Jonas Tjurkov a Argentina, on estava després de la guerra, que es diu Asien in Mitteleuropa, és a dir, Àsia en l'Europa central, però és un títol que no tenim una certesa que existeix realment, i aquest material va ser reutilitzat una i altra vegada. És un material que estic convençut que conegueu tots. Conegueu no íntegrament, segurament, però sí parcialment a través de fragments, perquè ha sigut utilitzat en l'Alemanya de l'Est per Annelie i Andrew Thorndike, per Evin Leisa, per Frederic Rossif, per Yael Hersonsky i pràcticament per la totalitat de documentals que tracten de la vida del gueto. Ara bé, normalment sense una anàlisi en profunditat de la seva condició, i aquesta condició és la d'una modalitat de perpetrador. La qüestió és per què no va circular aquest film. Una resposta possible és que Goebbels jutjara que amb la solució final en marxa era més convenient el silenci que l'agitació. O bé, com dèiem abans, destinava el film a un futur que mai no va arribar, afortunadament. La incompletitud del film és un misteri, però i esta és l'altra cara de la qüestió, però també ens forneix d'una font de símptomes que és d'una riquesa inconmensurable. És a dir, que el document, que vaig a mostrar-vos ara al final, el document parla pels seus silencis, buits i fissures. Anem a veure quines són aquestes fissures. Estan en el cartell que presenta la conferència, però segurament haurà passat desapercebut. Però abans pensem en l'escena que no està present en el text, que no està present en el moment de la filmació i que ens planteja un problema en la condició d'imatges de perpetradors. Si aquella, els teatres, els restaurants, els carrers, el cimentiri, les presons, etc., era la part visible, l'escena visible, l'escena que volien filmar els cineastes i que, seguint ordres, tot i que no trobades de Goebbels, estaven destinades a dos fins possibles, hi ha una escena invisible. L'escena es posaria en marxa el 22 de juliol del 42, però en aquell precís moment en què filmaven els cineastes estaven ultimant els detalls de construcció, és a dir, la via fèrrea, la via del tren i també les instal·lacions de la càmera de gas que anaven a posar-se en funcionament immediatament. Sobibor ja estava en funcionament, Belzec estava en funcionament, Treblinka va ser el darrer i Treblinka era el camp d'extermini al que estaven destinats la població, els jueus de la ciutat de Varsòvia, del gueto de Varsòvia. De manera que aquesta escena invisible està planejant, d'alguna manera, el treball de l'historiador és fer-la planejar, no perquè les imatges preses no siguin de perpetrador si no considerem Treblinka, sinó perquè Treblinka està present almenys com a mort imminent en aquestes imatges. Per tant, per tractar de comprendre el dispositiu obsessiu de la filmació, perquè era un objectiu, després potser ho comentem, era obsessiu de filmació, de repetició, de preses, i ara ho sabem, no ho sabien en els anys 70 i 80, però sí ho sabem ara. Hem d'invocar necessàriament aquesta escena invisible, que està sí inaccessible en les càmeres, a uns 85 quilòmetres del gueto, on estaven acabant-se de fer-se operatives les instal·lacions de mort de Treblinka. Aquest és el contracamp de l'acció i l'objectiu és paradoxal. Per una banda, immortalitzar, pensa en la paradoxa que significa això, immortalitzar per la imatge aquells que van ser
que van a ser aniquilats. És a dir, una immortalització quan es va produir, s'ha decretat ja i està present l'aniquilació dels cossos. És a dir, que davant o entre ambdues escenes s'enfila un teixit letal. Això no ho explica, però per què se'ls filma? El dubte continua. Però què ens diuen les imatges? I ara vaig a posar molt ràpidament, per no allargar-me molt, vaig a posar algunes d'aquestes imatges en una imatge en moviment. Són imatges sense so, són imatges del document que s'ha preservat. Després explicaré breument que aquestes imatges han sigut trobades, ja es coneixien en una còpia de 62 minuts aproximadament, 62 minuts i un poquet més, però el treball arxivístic el que ha fet és retraure un material que es diu rest material, és un material complementari que demostra fins a quin punt el rodatge d'aquestes imatges va fer-se amb una càrrega enorme sobre els cossos de les persones que hi figuraven. És a dir, mitjançant repeticions, una i altra vegada, i tenint 4, 5, a voltes 6 outtakes, descarts de la mateixa escena, fins que els cineastes estaven satisfets del resultat. Vaig a posar-vos únicament una primera escena, una escena molt curteta, i m'agradaria detindre'm un poc en els detalls d'aquesta escena. Bueno, la imatge no va. Vaig intentar llançar-la de nou. No, no és aquesta, és aquesta. Ho han provat abans, però sembla que ara està en negre, no sé per què. Està col·locat ara exactament on hauria de funcionar. Què necessita? Mira, és que està en negre. Està circulant, està el minutatge. Sí, exacte. Ahí està circulant, però està en negre. És que no hauria estar en negre, és una imatge. Sí, perquè tenim el PowerPoint. Ah, que està obert. Saps què passa? Que tenim el PowerPoint obert. S'ha de tancar? No, el que hem de fer és... No es pot minimitzar. Finalitzar-lo un moment aquí. I ara tens el vídeo aquí. I ahí està... Sí, efectivament. Moltes gràcies. Vaig al moment precís d'aquestes imatges, els que vull comentar. És aquesta seqüència. Esta no, És el moment en què hi ha un canvi de pla. Aquests són retrats, com veuran estan filmats amb tot detall i amb una il·luminació clara de dia, per a representar la raça degenerada, per aquesta és l'escena que vull comentar.
Bé, vull demanar perdó per mostrar aquestes imatges. Crec que està clara la funció que tenen, que és una funció de comprensió de la situació i de denúncia, de manera que és evident que cal dir que mostrar aquestes imatges sé que no és dolorós per a la persona que la veu i per al públic en particular, de manera que jo he de demanar perdó i crec que no hi ha dubte del sentit i de l'objectiu d'analitzar aquestes imatges, que és desmenutzar, és deconstruir la imatge dels perpetradors. Vull tornar sobre les imatges perquè aquestes imatges aparentment són una mostració del carrer, d'una escena de carrer que té la versemblança o l'apariència realista, és a dir, el que es mostra una vegada muntat, una vegada presentat al públic, hauria de ser una escena del gueto en la que n'hi ha un mort enmig de la vorera i els jueus, els seus correligionaris, passen al costat amb total indiferència. És a dir, la vida del gueto és un moment, podem imaginar, de primavera, un moment primavera de sol, però primavera freda també, i tenim una sensació que el que es tracta de crear és tot això. Tanmateix, hi ha una quantitat de detalls que ens demostren, alguns d'una manera clara, altres d'una manera no tan clara, que hi ha una posada en escena. Podria fer una anàlisi més detallada de tot això, però no tenim temps. En tot cas, això seria per un llarg seminari, però en tot cas fixem-nos en la següent cosa. L'organització en una profunditat de camp de 3 línies de moviment dels personatges, un personatge que mira arrere, però fixeu-vos bé això. És un moment molt precís en el que aquesta persona alça els braç per a saludar algú. És un moment estrany, però quedem-nos en el moment estrany. Aquí ha vist aquesta persona que sembla poner en tela de juí la situació de l'escena. Els altres personatges passen, miren el cadàver, alguns miren cap a la càmera, però visiblement han rebut la indicació que no miren a la càmera, però no poden evitar-ho. El que veiem ara és que la mateixa persona que anava en la direcció d'aquella ha tornat en el mateix paquet i ara està així, mira la càmera. És a dir, n'hi ha alguna cosa estranya així, el que vol donar una sensació de naturalitat absoluta, de dia en el gueto, dona una sensació d'artificialitat completa. Més coses en la mirada, ara venen els enterradors per a replegar-los. Però si es fixen, el que hi ha ací al fons és una cosa diferent. Així tenim a un soldat alemany uniformat que no està de qualsevol manera, sinó que es veu ací, a l'esquerra, a la vostra esquerra, que forma part d'un grup i que estan filmant. Estan filmant aquesta situació, estan controlant des d'aquest pla de manera que tota l'escena es demostra com una posada en escena. L'últim detall, i és un detall ben gran, jo no faig referència ja a les mirades, que suposa que ara sí se n'adoneu, però veureu aparèixer a l'esquerra un càmera també, que està filmant i que és el responsable de l'altre punt de vista, del punt de vista que mostrava el contraplà. La qüestió és què ens demostra tot això. Aquest material és un material restant, és un material
que està pensat, està primer muntat, però està muntat d'una manera imperfecta encara. És un material que no està previst, qualsevol muntador alemany nazi, amb una competència total, no hauria deixat estos petits fragments sense eliminar. Evidentment que els haguera eliminat. El problema és que aquest film, precisament per ser un film inacabat, per tindre este primer muntatge, que sí que ens permet de veure com se treballa la profunditat de camp, com es treballa l'obliqüitat, com es treballa entrades i sortides de camp, però no ens permet d'anar més enllà perquè encara no ha patit, no ha sofert la segona part, és a dir, el muntatge definitiu. I, per tant, també la sonorització, probablement en una veu off, que ens diria exactament, ens conduiria, com a espectadors, en un sentit antisemita. Tot això que és la mirada dels perpetradors la tenim en una espècie de making of que la podem reconstruir gràcies a aquest material, que és un material de segona mà. És un material preparat, però és un material no acabat. El que hagués sigut una propaganda antisemita, clarament com era d'Ewige Jude, ben construït, diguem, des del punt de vista formal i estructural, ha donat pas a una construcció imperfecta, però és justament la imperfecció la que permet a l'historiador de les imatges veure entre línies, llegir entre línies. I aquesta lectura entre línies es fa encara més forta en l'última seqüència. És una seqüència, és molt dura aquesta seqüència, però jo crec que és necessari. La seqüència de la morgue la lleve perquè no se'm semblava ja literalment insuportable, però aquesta darrera seqüència, que és la que té lloc en el cementiri, és molt reveladora dels mecanismes i ho és d'una manera subtil. Totes aquestes coses que jo assenyalo són òbvies quan es veuen, però poden veure la seqüència, i poden veure la seqüència en algunes altres versions, i potser aquestes coses no són tan visibles, apareixen més difuminades. Esta és la seqüència prèvia a la final del guió. Passa en el cementiri en presència, la comenta justament per a llevar el pes insuportable d'aquestes imatges. El Consell Jueu de vells, de grans, com digueu, està present, diguem, controlant la fossa comuna en la que cauen els cossos pràcticament desfets, i les persones que estan soterrant-los estan a peu de fossa. I la càmera no perd ocasió d'entrar en el detall. El detall és la deshumanització. El detall és l'objectualització absoluta d'aquests cossos que no apareixen com cossos humans i que quin és el sentit de mostrar-los? Bé, doncs mireu per un moment això que s'ha escapat al muntador i en una de les versions no apareix. Si fèrem una estructura, ahí està. La persona que està filmant a peu de fossa és justament aquest membre de l'equip de propaganda que en aquest pla que està pres des de dalt sí que està filmat. Està filmat perquè evidentment és imprevisible la seva pujada
I també és evident que en el moment d'un muntatge definitiu aquest pla haguera sigut tallat. El procés per mig del qual aquest pla no està tallat és perquè la pel·lícula no ha sigut muntada d'una manera definitiva. I justament el pla és el que explica un dels emplaçaments de càmera més inhumans, que és aquest, la proximitat. Com veure els cossos d'humans com si no ho foren, com filmar des d'ací amb una fredor absoluta, amb una gelor absoluta de la mirada. És una mirada, evidentment, còmplice, no és la mirada probablement que ha provocat la mort directament, però és una mirada que és còmplice per complet i que forma part d'un cos, fa cos amb la representació d'aquesta violència en la que a l'interior del gueto això no era com pretenia la pel·lícula, el resultat de la voluntària decisió dels membres del gueto que estan presidint l'acte, sinó una imposició de les condicions de vida, d'alimentació, d'higiene i de sanitat, salubritat del gueto. Podríem, a més, veure algun detall més, però no vull, com és aquest detall, me vaig a limitar a un detall, però em sembla molt significatiu al mateix temps que difícil de captar. Si fem l'estructura dels emplaçaments de càmera, tenim una varietat molt gran, però fixeu-vos per un moment en la mirada d'aquest personatge que està a la vostra dreta. És un personatge com els altres que està filmat de prop. És una de les càmeres que està darrere i visiblement aquest personatge, diria jo, té la indicació, la instrucció, l'obligació de no mirar cap a la càmera. Ara bé, en un moment determinat hi ha alguna cosa que escapa i que fa que el personatge miri la càmera i immediatament després, no es veu molt bé, ja ho sé, però baixa els ulls i segueix complint les ordres que li han sigut encomanades. Tots aquests petits detalls ens porten justament a concloure algunes coses per acabar. A més d'aflictiu, i sé que ho és, i demano disculpes per mostrar el material, aquest document és un document força incomplet, tant històricament com en la seva estratègia interrompuda. És interrompuda perquè el film no va acabar, però és un film que, precisament per no haver sigut acabat, exhibeix les seues fissures i preserva misteris insondables. Interrogar un document així, d'aquesta natura, implica qüestions improbables en un testimoni oral, en un testimoni filmat, ni tampoc en una pel·lícula conclosa. És a dir que no dic que siga superior ni que siga inferior, dic que és un document que aporta una finestra nova, una porta nova, un ull diferent, una mirada diferent que és complementària i que l'historiador ha de complementar amb altres fonts que ja estan contrastades. Ens permet una quantitat de coses. En primer lloc, analitzar, però analitzar amb contradiccions, no vull dir que això resolga els problemes, sinó que permet de veure una cosa que és impossible de veure d'una altra manera, que és la mirada dels perpetradors del crim. El que han vist ací, aquesta deshumanització, és exactament la traça visible en la imatge de la deshumanització a la que estan sotmeses les víctimes. I a més, i ahir ve el risc moral, forçant-nos a adoptar el seu punt de vista físic, però no la seva cosmovisió. I aquesta distinció hem de mantenir-la. Una qüestió clau per a la reconstrucció de la desempatia i l'odi. És a dir, si no hi ha deshumanització, no hi ha
possibilitat d'una desempatia. L'odi i la desempatia funcionen així, i això és un document, perdoneu l'expressió, però un document preciós per a radiografiar aquesta mirada de perpetradors. A més, ens dona a veure el treball de deshumanització de les víctimes a través d'una posada en escena i un pla de filmació. No he pogut analitzar això extensament, sí que ho faig més en el meu llibre, però hi ha un pla de filmació que deduïm, perquè no l'hem trobat, s'ha perdut aquest document, i és possible, segons alguns historiadors, que s'haguera destruït voluntàriament, però justament sí que podem reconstruir la posició de les càmeres, la estructura, com s'havia preparat la filmació i quin era el cost humà d'aquesta filmació, resultat del qual és l'objectualització dels humans. Tot això ens du a la paradoxa, per dir-ho en termes shakespearians, el misteri de la iniquitat, que roman, és a dir, que no desapareix. El vincle entre creació d'un document pseudoantropològic, pensem, és un document que jo reivindique com un document molt útil i molt valiós, però en tot cas un document contradictori, que està lligat a l'acte d'aniquilació i que d'alguna manera manté en el seu interior els mecanismes de la desempatia, deshumanització, que és prèvia i necessària condició de l'aniquilació. Però allò confirma també aquella tesi radical de Walter Benjamin en les seues tesis de filosofia de la història, en les que deia que tot document de cultura és al mateix temps un document de barbàrie, o que no hi ha document de barbàrie que no sigui al mateix temps un document de cultura i viceversa. És a dir, que aquest document és un document de barbàrie, ho és en la mida en què constitueix el pòrtic del genocidi i està lligat inexorablement a ell. Es filma perquè la mort està decidida, es filma un mort i una mort imminent, però igualment no deixa d'ésser un document de civilització, car preserva l'última imatge. És cert, degradada i forçada, una imatge que no és ni versemblant ni realista, però és l'última imatge de molts jueus del gueto, tot just abans de la seva aniquilació. En fi, aquestes imatges de perpetrador conserven, pot ser d'una manera ben amagada, la calor criminal que les va gestar. Saber descobrir-les requereix esforç, paciència i també, per què no, un risc moral d'assumir aquesta mirada i distanciar-se al mateix temps d'ella, i sobretot una observació obsessiva del detall, tan obsessiva com obsessiu va ser el moment de filmació. Algú ho va dir en el celebèrrim Sermó de la Muntanya, i figura en l'Evangeli segons Mateu, i pot ser les imatges de perpetrador de les quals he parlat i a les que he dedicat el meu darrer llibre puguen resumir-se en prendre literalment aquestes paraules. Per les seues obres els coneixereu. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Vicent, per aquesta magistral exposició que suposo que no sóc l'única a tenir aquest efecte d'estaborniment, no només pel contingut de les imatges, sinó per totes les qüestions que genera aquest tema i que, com tu molt bé has dit, és inabastable i potser sí que estaria bé plantejar-nos fins i tot al Born un seminari com a continuació. Han anat passant el temps i molt ben emprat, però amb això vull dir que no vull prendre excessivament la paraula, sinó que la voldria
fer circular per l'audiència. Simplement remarcar que una de les coses que deixa més estabornida, a mi em sembla, és adonar-nos que normalment prenem, com tu has comentat, les imatges de les víctimes com a explicació d'un esdeveniment històric i atribuïm d'una manera excessivament ràpida a la categoria de veritat i objectivitat aquestes imatges. I el que ens acabes d'exposar tu, precisament, el que ens diu és que la nostra mirada, és a dir, la configuració que hem establert, aquesta relació entre la veritat i la imatge del passat ve mediatitzada claríssimament per qui les ha preses i és el perpetrador. Perquè, evidentment, qui té accés a l'aniquilació, en aquest cas de l'aniquilació dels jueus europeus o a l'aniquilació d'altres sers humans, altres genocidis, és precisament l'únic que hi té accés, que és el perpetrador, a més de la víctima, però la víctima no té els instruments per deixar justament aquesta constància, llevat de casos molt únics, com és el cas de Birkenau i les 4 fotos preses des de la càmera de gas. Per tant, aquesta reflexió a la que ens convides i ens ajudes a fer i a portar-la i a tirar-la més endavant en tot el material que ens trobem visual, que ha configurat aquesta imatge que ja és inamovible en nosaltres i que justament creiem que parla d'aquesta veritat, és precisament la mirada d'aquells que van fer possible l'aniquilació. Hi ha una altra cosa, que aquí ho deixo, reprenc el que has dit ja molt al final. És evident, com tu dius, que això seria part del material de rebuig que quedaria fora del producte final, perquè és un material que no val com a producte final el que es vegin als càmeres, però justament aquest rebuig, el rebuig ens fa saber alguna cosa de la veritat. És el que dona rellevància, o com si fos aquí al laboratori, revela precisament la veritat. I hi ha una altra cosa que simplement apunto, i com que evidentment aquesta exposició convida a la reflexió i per tant les conclusions no són immediatament possibles i potser mai s'hi pot arribar totalment, que és que filmar l'insuportable només és possible quan s'és còmplice, i aquest insuportable implica també la proximitat. La proximitat és còmplice, d'alguna manera. M'ha fet pensar en aquella imatge de Robert Capa que deia que, bé, sí, per ser un bon fotògraf cal aproximar-se, però el resultat sempre ha de ser una mica borrós, com aquelles imatges que ell fa del desembarcament de Normandia, perquè aquesta proximitat fa de l'altre un objecte, precisament, un objecte d'estudi, un objecte de mofa, un objecte precisament que justifica la seva aniquilació. Jo ho deixaré aquí per donar pas a la vostra paraula, agraint-te enormement aquesta aportació que segurament continuarà amb el diàleg que s'obre ara amb vosaltres i el Vicente Sánchez Biosca. Si us plau, si voleu aixecar el braç i hi haurà micros per vosaltres. Aquí hi ha una paraula, si us plau. Bueno, és que el que a mi m'ha impactat molt és que a totes les imatges apareix un mort a terra i com circula la gent sense, bueno, amb una indiferència total, no? Aleshores, no solament apareix això en la pel·lícula, que sembla que està preparat, no? Sinó que apareix també en les fotos. Aleshores, quina significació
li donaríeu? O sigui, quin atribut tindria el poble jueu perquè passa, o sigui, amb aquesta indiferència, aquesta deshumanització, que potser aniria lligat amb aquesta deshumanització que se li dona al poble jueu, passa amb aquesta indiferència davant d'un mort que està al carrer, no? Que això ha aparegut repetidament a moltes fotos, no? Moltíssimes gràcies per la qüestió. Sí, efectivament és la repetició d'aquestes escenes i el caràcter redundant demostra també moltes coses que podríem desenvolupar. Per exemple, que els cineastes alemanys venen amb un cap ple d'altres idees. És a dir, no pensem les coses només com allò passava al gueto, que és cert, allò passava al gueto, les escenes de carrer del gueto hi havia morts en el carrer, i nus en molts casos, perquè evidentment en aquest cas el Consell Jueu s'encarregava de portar-los i si no, no els soterraven, havien de pagar el soterrament als familiars, de manera que és una cosa ben documentada. Per què aquestes imatges apareixen en les fotos, com diu vostè, i en el film o en altres films també? Apareixen perquè per una banda són escenes tipificades que pertanyen a gèneres diferents. Per exemple, un gènere és el retrat, un altre gènere, el retrat de tipus, i el tipus està marcat per una tradició que la tenim des de l'any 33, en les càtedres d'higiene racial, en la formació de l'Stürme, en tot el que és la propaganda antisemita, tot això està tipificat. El mort, o el mort que realment, per ser mort, és un perill, és una representació també del gueto, però és una representació també del gueto no des del moment en què els nacionalsocialistes han creat els guetos, sinó que ve d'abans, ve de la representació de la vida dels jueus orientals. És a dir, que tot això té una fixació que seria molt interessant. Jo crec que s'ha fet treballs per ahir, però no s'han fet un treball sistemàtic sobre tots els guetos i tot això, de restablir tota la qüestió dels gèneres, veure quines són les fonts dels gèneres i de quina manera els cineastes i els fotògrafs que venen i estan tot plegats junts, perquè fotògrafs, jo he anomenat les 8 persones que formen part de la propaganda companyia, però aquestes persones estan treballant conjuntament. És a dir, on hi ha una càmera fotogràfica, n'hi ha una càmera habitualment cinematogràfica i al contrari encara més. És a dir, que estan veient unes escenes que són escenes al gueto. Què mostren aquestes escenes? No sols el mort, sinó també la indiferència, és a dir, la desempatia del vianant, de la persona que passa al costat i que no fa cas que n'hi hagi com mort. Per què? Perquè no té la empatia suficient. Això és la voluntat, diguem, el tall propagandístic antisemita del cineasta. Fins a quin punt això és una cosa que és el resultat d'anys, però d'una intensitat enorme en la propaganda. Aquesta gent està formada en la propaganda i està consumint contínuament propaganda i té directrius. Però, independentment d'això, n'hi ha una part que és la street scene, l'escena del carrer, i una escena del carrer i una escena tipificada també del carrer. Per això, què viu en la ment del cineasta o del fotògraf? I viu en ambdues ments i vol, per tant, representar i que és incontrolable i és només la pulsió, diguem, del tècnic o del professional de filmar o fotografiar allò que apareix davant d'ell, que
que és una cosa ben diferent. Jo crec que ahir n'hi ha una tensió, n'hi ha una lluita, n'hi ha un conflicte, i és un conflicte molt difícil d'establir. N'hi ha historiadors del Yad Vashem, en particular, n'hi ha algun especialista que ha treballat amb intensitat totes les qüestions d'identificació fotogràfica, de gèneres, tot això, però jo crec que encara el treball està per fer, no? Jo diria, per lligar-ho a la intervenció que ha fet Marta Marín Domini abans, es diu una imatge val per 1000 paraules, no? Però en realitat la qüestió, i això ho dia Alan Sekula, no ho dic jo, és que una imatge planteja milers de qüestions. La qüestió és saber respondre algunes d'elles i altres saber que no podem respondre-les. Respondre-les no amb la imatge només o amb altres imatges, que és un recurs, sinó també en altres fonts de la història que ens donen per exemple, la documentació dels diaristes del gueto és fonamental, la documentació d'Onek Shabbat és fonamental, els diaris d'Adam Chernyakov, que és el president del Consell Jueu fins al seu suïcidi, és fonamental. És a dir, hi ha moltes coses, hi ha Mary Berg, infinitat de documents que tenim del gueto que ens informen, i testimonis posteriors, evidentment. És a dir, que l'historiador de la imatge no es veu només en les imatges, necessita ser historiador també, o vol els recursos. Però per la qüestió que em plantejava, és molt significatiu, efectivament, que una realitat tan multidimensional i pluriforme es veja només des d'una quantitat limitada i repetitiva de gèneres, i que fotògrafs i jo dic, gravadors també, no? O pintors, quan pinten la vida del gueto, és una construcció de la imaginació, però vagin també a reconstruir aquestes mateixes escenes. És una cosa molt, molt significativa, efectivament. Hola, està molt bé la conferència. Mireu, hi ha hagut un detall que m'ha impactat, que és un detall que ajuda a la resignació de les persones. Quan estan al Consell de les Persones Grans veient que estan tirant els cossos, és un mitjà-se força de dir vosaltres no teniu res a fer. No teniu futur, no teniu res. I després hi ha una altra escena que es veuen els jueus que vigilen altres jueus, van dir que és un missatge que van dir d'extermini de la raça, ja ho està dient, sobretot la resignació, que no teniu futur. És un missatge que també està molt present en aquest film. Sí, efectivament. Ahir l'escena és una escena d'una gran complexitat, perquè la qüestió és que un es podia plantejar és, bé, aquesta gent està morta, aquesta gent no té futur, efectivament, com dius, però la qüestió és per què representar ahir, per què portar ahir a donar la benedicció del fet al Consell Jueu amb la totalitat. És a dir, són ells. D'alguna manera és com dir els alemanys no estan presents. És una cosa que es fa entre jueus i els jueus són indiferents a la mort dels altres jueus i si ells estan presents mirant una cosa que els és totalment indiferent, muiguen els altres. I, curiosament, és només l'anàlisi que fem de mirades que no haurien d'estar prostant, uniformes que no haurien d'estar, càmeres que apareixen, detalls, l'anàlisi del detall el que fa és desfer l'escena i mostrar que tot això té un enunciador, té una maquinària que està construint tot això. Demostrar que tot això és el producte d'una posada en escena és precisament una manera de justament arribar a aquesta conclusió, que això està dit però que podem analitzar-ho. D'una altra manera diríem, això està dit però ningú ho diu, és un fet de la realitat. Jo crec que introduir aquest punt de vista, que tot això efectivament estan assistint a la mort i no els importa. No els importa perquè és el Consell Jueu. Això és una cosa que es fa i es desfà entre jueus. I els jueus estan en el gueto, en la insalubritat, en el dolor, en la indiferència, en la riquesa, perquè no ha mostrat imatges, però n'hi ha algunes imatges que són d'un restaurant de luxe.
Són imatges de carn al carrer, botigues a l'aire lliure, però en tot cas botigues, és a dir, totes les sofisticacions possibles estan representades també en la pel·lícula, estan representades amb actors que es van veure obligats a treballar com a extras a la pel·lícula. Tot això és efectivament, el missatge és aquest, però és la possibilitat que tenim nosaltres des de la distància i de l'anàlisi de tota la documentació aquesta, de veure que ahir n'hi ha una enunciació i que aquesta enunciació podem deconstruir-la. No? Hi ha dues paraules. Hola, moltes gràcies per la conferència. Això que s'ha explicat m'ha recordat moltíssim a una obra de teatre de Juan Mayorga que es diu Himmelweg, l'escalera hacia el cielo, que s'inspira del fet real de la visita que va fer un equip de la Creu Roja al camp de Theresienstadt, no sé si ho pronuncio bé, però em sembla que més o menys és així. L'any, doncs, 1944, estem parlant 2 anys després d'això. I una mica el que m'agradaria, el que constato, vaja, és la necessitat del perpetrador de fer una posada en escena, ja sigui cinematogràfica o en el cas de la visita aquesta, en podríem dir teatral, com si es va convertir el camp de concentració en una mena de pessebre vivent, on les víctimes havien de representar per aquests visitants de la Creu Roja doncs, moments escollits d'alguna manera de la seva vida quotidiana, que si faig el pa, que si jugo amb els infants en un pati, etc. Doncs aquesta necessitat, diguem-ne, del perpetrador de teatralitzar la vida de la víctima, de cosificar-la i de fer-la, d'obligar-la a ser còmplice de la seva comèdia. Això és una cosa que sí que trobo que és fins i tot més horrible és el més horrible de tot això, diguem-ne, no? El fet d'obligar a la complicitat. No sé què en penses tu. Sí, moltes gràcies per la pregunta. Sí, això obri un camp enorme. El camp de Theresienstadt és un camp molt particular. En realitat és un gueto. És un gueto que està a prop de Praga i era un camp de famílies. Està concebut com un camp de famílies, està concebut com un camp diguem, exemplar. Aquesta és la idea i es va vendre i es va difondre com un camp exemplar. Efectivament, les coses que es veien en el gueto de Łódź o en guetos d'altres llocs, o de Lublin, no? De Littmanstadt, són molt diferents, o de Varsòvia, són molt diferents del camp gueto de Theresienstadt. I efectivament ahir es va produir justament una pel·lícula, suposo que és la pel·lícula té un títol que és, no és el títol ideal, és El Führer regala un camp als jueus, no? I la major part del material s'ha perdut, no és trobable, però està rodada per professionals, perquè és curiós, però tota la gent que havia treballat en els musicals de Berlín va acabar en Theresienstadt, en Terezín, en txec, i és justament aquesta gent la que va fer tota la teatralització. De manera que el curiós en allò que dius és que fins i tot així és el que jo he mostrat és una imposició que es veu llegint entre línies, però en el cas de Theresienstadt o en el cas del camp de Westerbork en els Països Baixos és justament una pel·lícula feta justament teatralitzant absolutament i amb professionals de la fotografia, professionals que no són els alemanys, sinó són els mateixos interns jueus. I efectivament l'objectiu era representar, en el seu cas, la visita, només això, en altres llocs també, la visita de la Creu Roja per tal de
veure fins a quin punt la vida en el camp era una vida feliç, una vida de famílies, una vida de teatre, una vida de música, una vida de d'esport, una vida de moltíssimes coses que eren consubstancials. Ahir, efectivament, n'hi ha alguns treballs que han fet tota la deconstrucció de les imatges, de les seqüències que queden d'aquest material cinematogràfic, que malauradament en la major part es va perdre. Però sí, efectivament, Theresienstadt és un cas molt, molt significatiu, i molt més significatiu perquè ahir entrem en la zona grisa on la col·laboració no dic la complicitat, dic la col·laboració en un sentit no marcat moralment, era o necessària o es va produir. Era una manera, potser, de mantindre una manera... I Sylvie Lindeperg, per exemple, ha analitzat aquestes imatges de Theresienstadt descobrint l'ordre inexplícita de no mirar la càmera de molta gent. Per això el que es manté de la pel·lícula, el que s'ha sobreviscut de la pel·lícula, manté sempre una fugida dels primers plans, perquè els primers plans són excessivament perillosos perquè alguna persona en un moment determinat, malgrat les indicacions que té, mira la càmera. I aquesta mirada a la càmera pot ser molt reveladora de moltes coses. Efectivament, jo crec que el cas de Theresienstadt és un cas extrem d'allò que parlem, sí. Cal remarcar com a detall que la majoria de portats de Theresienstadt van acabar als camps d'extermini, exterminats també. O sigui que el teatre també estava destinat a l'extermini, per entendre'ns. Em sembla que hi havia una altra persona. Ja està? D'acord, gràcies. Bona tarda. No, solament volia fer una puntualització que a mi em sembla interessant, i és la crueltat d'aquestes imatges que vam veure al final dels cossos caient i el Consell Jueu, perquè en realitat, d'acord amb la llei jueva, aquesta no és la manera d'enterrar, vull dir. Doncs clar, i això de que aquesta gent, que probablement fossin rabins en alguns casos, o gent religiosa, doncs haurà... O sigui, obligar-los a presenciar això i a filmar això és realment d'una crueltat increïble, no? Solament aquesta puntualització, gràcies. Agraeix molt aquesta indicació perquè és absolutament pertinent, efectivament. El cementiri era el lloc ideal per a tots els soldats cineastes i era ideal per als cineastes i efectivament que el fet que n'hi ha una humiliació afegida que és la manera de soterrar els morts. Efectivament, està molt ben assenyalada aquesta indicació. Gràcies. Gràcies. Bueno, és dir una altra vegada el mateix, però a mi em va no sorprendre, però impactar molt aquest dispositiu del nazisme, que no només és un dispositiu amb una complexitat enorme, sinó que abarca també la comunicació, el relat, la perpetuació del relat a través d'un dispositiu artificial que inclou la realitat, però a la vegada d'alguna manera inclou la tornada a la humiliació dels mateixos jueus, sobretot quan són ells mateixos els que s'autorepresenten. Això em resulta una de les coses més brutals, que ja ho estan dient aquí, però com que el dispositiu contínuament està pensant en com perpetuar-se a nivell de relat, i això realment és realment, no sé, més que una pregunta, és com una reflexió d'impacte brutal. Sí, moltes gràcies. Sí, efectivament, no puc afegir res, però la qüestió és posar al nu el dispositiu, perquè, clar, ho havia ara, és en l'any 42, el que és molt significatiu és que aquest dispositiu siga paral·lel a la construcció de les instal·lacions on estaven destinades a morir aquesta gent.
Això és, a mi em sembla especialment significatiu. Evidentment, això existia en la pel·lícula de l'any 40, en la pel·lícula de l'Ewige Jude, en el jueu etern, i hi havia una seqüència d'aquesta pel·lícula, no sé si algú la coneix, però aquesta pel·lícula té una seqüència final insuportable, absolutament, que és la de la matança ritual de les bèsties, no? I és una seqüència que evidentment va tindre que buscar matarifes especials i la pel·lícula va presentar-se en dues versions, una versió per als adults i amb aquesta seqüència i una altra per a nens i per a dones, literalment era així, sense aquesta seqüència. I el resultat va ser, en dos casos, va ser horrible. És a dir, no va agradar, va haver una reacció de rebuig de la part del públic, no? I Goebbels aprenia d'això. Goebbels li agradava no el cinema documental, sinó el cinema de ficció. Li agradava l'entreteniment, no? Per això és important saber que quan parlem de la societat alemanya no estava en l'època de Hitler veient les pel·lícules de la Deutsche Wochenschau o les pel·lícules de Leni Riefenstahl. Estava veient pel·lícules, comèdies musicals i totes. La gent anava al cinema per això, com durant el franquisme la gent anava a veure pel·lícules de comèdies i més coses. No anava a veure la propaganda. No? Una altra cosa és que la propaganda permeara. No? Però efectivament tot l'aprenentatge de Goebbels és que una part fonamental és la propaganda i la propaganda requereix una posada en escena que siga invisible. I ell, en aquest treball que és del dispositiu, fer invisible allò que demostra una mirada i una mirada perfectament controlada. No? És la part més demoníaca, podríem dir, no? de tota aquesta construcció. No? Fer aparèixer com a realista allò que està construït d'una manera minuciosa amb un detall al mil·límetre. I això es veu en la fotografia, es veu en aquest material i en moltes altres seqüències, evidentment, que no ha mostrat. Continuant amb aquesta seqüència dels cossos i intentant fer camí cap a unes possibles hipòtesis de la manca de circulació d'aquest film, el que es fa evident és que aquests cossos són la majoria joves, hi ha molts nens, i són uns cossos desnutrits que avancen ja o van en paral·lel a la representació visual dels cossos dels deportats i les víctimes als camps d'extermini. Aquests cossos, morts evidentment abans d'hora, podríem dir, ja donen la pista per entendre com és la vida al gueto i d'alguna manera inculpen aquells que estan filmant. Són mostra evident que les morts no es produeixen de manera, per entendre'ns, natural. No sé, què en penses tu? És molt interessant la qüestió i per una banda justifica també que aquestes imatges hagin sigut utilitzades sense pràcticament comentari pels enemics del Tercer Reich. Erwin Leisler, que és un director de cinema, però al mateix temps és un teòric, diu que aquestes imatges parlin contra els seus autors. Pot ser. El mateix Goebbels, al veure les imatges, podia haver pensat això és contraproduent. Això va en mostrar aquesta gent d'aquesta manera, no deshumanitza, sinó fa generar la pietat o l'empatia cap a aquesta gent que viu en aquestes condicions. És un enigma, però és un enigma també, gràcies per plantejar-ho, perquè des de la perspectiva de qui va utilitzar aquestes pel·lícules, Erwin Leisler les utilitza en una pel·lícula que es diu Mein Kampf, però Rossif les utilitza també, s'utilitzen sistemàticament, no? I a l'utilitzar-les, a diferència d'altres imatges produïdes pel Tercer Reich, si utilitzem, per exemple, les imatges de Leni Riefenstahl, aquestes no requereixen tanta intervenció.
Per això jo dic, és estrany que aquestes imatges s'hagin utilitzat i s'utilitzen encara en molts documents escrits, visuals, en sèries històriques, i s'utilitzen contra els seus autors. És a dir, és com si les imatges de perpetrador foren autoacusatòries. I això és estrany. Quan es va fer una Apocalips, que era sobre la Segona Guerra Mundial, després de fer la Segona Guerra Mundial en color, no? I la Segona Guerra Mundial en color era totes les imatges. Justament, les associacions de víctimes de l'Holocaust van oposar-se a que les imatges del gueto foren en color. I aquestes són les úniques imatges que no han sigut colorejades. Per què? És perquè és que consideren una profanació que aquestes imatges puguen ser, per dir així, actualitzades, és a dir, anacròniques, segons una tecnologia del present, però no la tecnologia amb la qual es van fer? Podria ser. Però això no s'aplica a les altres imatges? És una qüestió molt misteriosa, però que jo crec que posa de relleu tots els enigmes de la mirada i de la mirada actualitzada. No? Hola, bona tarda. Moltes gràcies per la conferència. Jo voldria saber si ha estat possible reconèixer qui són les persones que apareixen en aquesta filmació o si existiria alguna manera de poder identificar-les, perquè potser posant-li un nom en aquestes persones seria una manera de contrarrestar aquesta deshumanització que van patir. Pregunta difícil. Sí, però de les persones que apareixen, evidentment, algunes del Consell Jueu, evidentment sí que són identificables, en particular Cherniakov és identificable en moltes d'elles. Algunes persones, per exemple, n'hi ha un xiquet, no en les que jo he mostrat ara, però sí en tota la pel·lícula, una persona que feia bromes als alemanys. Els alemanys tenien molta relació perquè ell es burlava dels alemanys. Els alemanys, en lloc de tractar-lo malament, els feia gràcia. I aquesta persona és perfectament identificable. Una dona boja que haureu vist moltes voltes, que va en un nen en els braços i que va moguent-se, també és una persona perfectament coneguda. Hi ha molts diaristes del gueto, Mary Berg, per exemple, que conta aquestes persones, i algunes de les persones, totes aquestes persones apareixen en la pel·lícula. Fins i tot n'hi ha un documentalista, un alemany, que és Willy West, que és reconeixible en algunes imatges, perquè algunes de les imatges rebutjades, que són els descarts de la pel·lícula, aquestes van ser filmades també en color. N'hi ha una bobina en color que va ser utilitzada d'una manera privada per un membre de l'equip, i en ella apareix un dels cineastes que ha sigut identificat com Willy West perquè va declarar en un juí contra el que era el governador del gueto, que era Heinz Auswald. I de manera que ell va declarar allà, no com a inculpat, sinó com a testimoni, i sí que va ser, evidentment, està identificat també en algunes imatges. De manera que, efectivament, hi ha en alguns casos algunes d'aquestes imatges que permeten fer aquest treball de rehumanització de les víctimes i també d'identificació i rehumanització dels perpetradors, perquè no cal oblidar que els perpetradors són humans. Els que es fa perillosos, justament, és que són humans, no són d'una pasta diferent de la resta del món. Si no, no tindríem el problema que tenim ni tindríem tanta repetició de tantes coses. No? Però sí, efectivament, la qüestió de la identificació de cada un dels membres és una tasca, jo crec que és una tasca incompleta encara, és a dir, no s'ha fet completament, però sí, molts personatges que apareixen, no tots evidentment, però han sigut identificats. Deixaríem espai per una darrera pregunta.
Bé, si no n'hi ha cap altre, donaríem aquest acte per acabat, agraint-te novament aquestes aportacions que segur que estaran donant voltes al nostre cap durant força temps i per mi també des del Born, perquè potser això és una via per obrir nous seminaris. Moltíssimes gràcies per la vostra presència i participació i esperem veure-us novament aquí al Born. Molt bon vespre a tots.